li compra, Pere ja li porta, Pere ja és aquí. Hola, som Geriona, un projecte de 3 corals. Geriona Infantil, Juvenil i Cor Geriona. Alhora, el cor Geriona és el cor de l'Auditori de Girona, Tots els cors estan formats per nois i noies, entre 9 i 29 anys. de veus blanques, Gaudim interpretant i expressant la música coral. amb ganes i il·lusió, Gràcies al treball en equip, i combinant música, interpretació i comunicació. Girona és ciutat educadora!